La següent pregunta és sobre la nova regulació dels vehicles de transport amb conductor i del taxi, presentada pel grup parlamentari de Junts per Catalunya. Formula la pregunta el diputat senyor Francesc Ten. Gràcies, president. Bon dia, govern, diputades, diputats. Conseller, des del divendres passat, després del Consell del Taxi, els ciutadans de Barcelona i també els que venim a treballar i els visitants estem patint les conseqüències d'una vaga, tant dels taxistes com dels vehicles amb llicència BTC. Els dos han portat les seves protestes al carrer, tallant la Diagonal i la Gran Via. Hem llegit durant els darrers dies posicions a favor i en contra dels uns i dels altres. Hem escoltat, hem vist i fins i tot hem participat en debats sobre mobilitat, sobre plataformes tecnològiques, sobre condicions laborals, sobre les prestacions d'aquests serveis de taxi o VTC per als consumidors, etc. És un assumpte que genera molta controvèrsia perquè té a veure amb la decisió de sobre com ens movem. A més, conseller, l'hem vist reunir-se vostè i el seu equip amb el sector, de fet ahir encara els vèiem, i també trobar-se amb representants de l'àrea metropolitana de Barcelona, així com amb representants del teixit econòmic i social de la ciutat, i també amb els operadors de transport públic per garantir un bon servei a Barcelona. Sabem que el conflicte encara no està tancat i que fins aquest matí, quan se celebri l'assemblea, a partir de les 11, el govern no rebrà la resposta dels taxistes sobre la darrera proposta que està sobre la taula. Però voldríem conèixer per quin motiu la Conselleria de Territori i Sostenibilitat ha decidit legislar sobre aquest assumpte, amb quins criteris i què n'espera del decret que estan elaborant. També voldríem saber si temen que aquesta ordenació del sector de les BTC perjudicarà alguna de les parts o els ciutadans. Des de Junts per Catalunya ens agradaria saber igualment quins plans de futur té el govern en l'àmbit de la mobilitat que permetin afrontar les necessitats de les catalanes i els catalans en un àmbit que evoluciona tan ràpidament. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.